El 27 i el 28 de novembre de 2023 es va celebrar a la vila de Puigcerdà el primer Congrés d'Esport i Turisme de Muntanya. Durant el congrés van passar prop de 230 persones, 28 ponents i 5 nacionalitats diferents. El congrés va ser un espai dedicat a examinar la conjuntura actual del territori en termes de turisme, esdeveniments esportius, innovació i sostenibilitat. Entre els assistents es van reunir polítics, professionals del sector i estudiants. Gràcies a les rondes de preguntes i espais com el Coffee Break es van poder relacionar assistents i ponents. Els reptes identificats durant les jornades del Congrés són desafiaments importants que requereixen d'acció immediata i compromís. Algunes de les necessitats identificades van ser les següents: recopilació i accés a la informació, línies d'actuació unificades, promoció d'esdeveniments esportius d'alt nivell i sostenibilitat. Enmig d'aquests desafiaments, trobem oportunitats per al creixement i la prosperitat. La presentació d'estratègies d'altres territoris junt amb la proposta d'eines per fomentar la cultura i la cohesió poblacional ens proporcionen un camí clar cap a la millora.